Molt bona vesprada. Excusar primer que res a l'assistència de Xavier Fernández, que està malalt i no pot assistir. Procedim en el punt número 0, en lectura del manifest de condemna de les morts produïdes a conseqüència de violència de gènere, que ho procedirà la regidora Gemma Alòs. Per favor. Gràcies, senyor president. Davant de la mort com a conseqüència de la violència de gènere, l'Ajuntament d'Alzira manifesta que la violència de gènere constitueix un dels problemes més greus de la nostra societat i un dels grans obstacles per al progrés i desenvolupament integral de la dona. D'ací la necessitat que tots prenguem consciència de la importància de combatre-la per a contribuir a erradicar-la. La batalla contra la violència de gènere és la lluita per la igualtat i la no discriminació, en la qual no cap ni tolerància, ni excuses, ni actituds condescendents. El progrés de les nostres ciutats mai serà complet si es continuen produint fenòmens de violència de gènere que soscaven el desenvolupament i l'avanç social. L'Ajuntament d'Alzira, en coordinació amb la resta de les administracions i amb l'indispensable suport i col·laboració de tots els ciutadans i ciutadanes, està fermament compromès en la tasca d'erradicar esta greu plaga social. Des de l'Ajuntament d'Alzira fem una crida a tota la ciutadania alzirenya perquè junts afrontem este greu problema social, manifestant el nostre rebuig davant de qualsevol actitud violenta contra la dona i donem suport a totes aquelles accions de sensibilització preventives, educatives, legislatives o judicials encaminades a garantir una vida plena i digna per a les dones. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Alòs. El punt número 1 serà la lectura i aprovació de l'esborrany de l'acte anterior, corresponent al dia 25 de març de 2026. Si no n'hi ha ninguna petició al respecte, se donaria per llegida i aprovada. El punt número 2 seria la dació de compte dels acords adoptats per la Junta de Govern local i els decrets de l'alcaldia dictats des de l'última sessió plenària. És una dació de compte, per tant, es donaria per donada a efectes informatius. Jo sí que voldria fer una intervenció així, en aquest cas perquè n'hi ha dos decrets que han estat fets i m'agradaria explicar-los breument. Voldria informar, donat que ja són de coneixement públic, que hi ha hagut dues decisions que he adoptat en la meva condició d'alcalde i que són el cessament de dos assessors. Com saben, aquesta alcaldia ha cessat en les seves funcions a dos assessors, concretament els que venien realitzant els treballs d'assessorament del grup polític de Ciutadans i del grup polític de Vox. Aquesta decisió no ha estat senzilla i s'ha adoptat molt al meu pesar. Hi ha comportaments i actuacions que hem d'entendre que no s'han de permetre i consentir. L'Ajuntament està per damunt des que conformem i és que vinculem a ell de manera temporal. I aquesta institució ha de ser un exemple per a tota la ciutadania. El compliment de les normes i comportament adequades que conformem ha de ser un senyal d'identitat on es puguin veure reflectits tots els ciutadans. Aquestes figures de personal assessor i funcionari eventual, nomenat i cessat lliurement per l'alcalde segons l'article 104 de la Llei de Bases de Règim Local, ha estat pensat i utilitzat en el passat per donar suport als regidors de cada grup municipal i en aquesta tradició democràtica de la democràcia moderna del nostre país i de la nostra ciutat, que sense ser referendat a nivell de normatives concretes del règim local ni actuacions en altres municipis que habitualment usen aquestes figures, com sabeu, per a exclusivament pertànyer als membres de l'equip de govern o alcaldia, tal com les utilitzem així al Alzira, millora així el control democràtic exercit per part dels grups de l'oposició. En aquests moments hem considerat, a la vista de les actuacions personals dels assessors, i dels informes jurídics emesos posteriorment, que s'han traspassat diferents comportaments no adequats o deslleials i que, per tant, han tingut com a conseqüència la pèrdua de confiança cap a aquestes dues persones i el seu cessament. Així, nosaltres hem de donar a la nostra ciutadania simplement aquests comportaments i per això, molt a desgrat meu, he hagut d'actuar i prendre aquestes decisions, com a exemple. Com a màxim responsable d'aquest Ajuntament he de procurar actuar en allò que estigui a la meva mà i les competències quan tinc coneixement dels fets. No és intenció de l'alcaldia deixar sense mitjans o reduir-los als grups polítics afectats, per això estudiarem les respectives propostes per procedir al normal funcionament dels grups municipals perquè segueixen
realitzant les seues tasques, tot amb lleialtat institucional i talent democràtic. I per finalitzar voldria fer una reflexió conjunta que els ciutadans ens han elegit per resoldre els seus problemes i mirar-nos el que fem i pensar, evidentment, en el benefici de tots, en el bé comú. És el nostre deure treballar per aquest bé comú i millorar el poble i els que vivim en ell, i això ha de ser la nostra principal feina i prioritat. No sé si... Sí. Necessitiu alguna paraula, senyor Belda? La moció sobre immigració massiva. Sí, en principi la contemplarem en l'apartat, estava comentant-lo... Bueno, tampoc ha dit res de la nova secretària, disculpa, Mari Carmen, és el seu primer ple, com sabeu tots, està en funcions substituint a l'anterior secretària. Espero que tingués un bon ple, el primer ple. I efectivament estàvem comentant que se votarà la urgència i en el despatx extraordinari la podem incloure. D'acord? Gràcies. El suposat. Gracias, presidente. En primer lugar, que yo me he enterado del cese del decreto porque me ha llegado al portal del empleado. A pesar de que el lunes me llamó usted, en ese momento no le pude atender la llamada, le llamé posteriormente y me pidió explicaciones acerca del incidente que había motivado la baja del señor Aparici, pero no me habló de ceses ni de otras situaciones. Le dije que no le podía contestar porque desconocía los hechos o conocía nada más que la versión que él me había comentado. Y, en segundo lugar, una vez conocido esto, pues sí que quería hacer algunas matizaciones. Aquí en el decreto se dice que este señor accedió a las instalaciones no siguiendo las pautas institucionales internas. Yo desconozco que haya unas pautas específicas para acceder a un edificio municipal por un empleado público, que sea de carrera eventual o de empleo. Luego, que profirió unos insultos en frente de miembros del gobierno municipal, utilizando expresiones como mara, cocainómanos, puteros, defraudadores y acusadores, y que ustedes inicialmente decían que era con respecto a los miembros del gobierno que estaban en ese momento en la emisora de radio. Y queda claro en el audio que son declaraciones que hace este señor con respecto, el señor Aparici, con respecto al gobierno de la nación, que de todos es conocido porque en repetidas ocasiones lo hemos visto, y más estos días que en el Tribunal Supremo está de actualidad, lamentablemente, que el jefe número 2 y el asesor que tenía pues están en prisión y están siendo enjuiciados por el Tribunal Supremo. Y el que le sustituyó pues también estuvo y ahora ha salido. En fin. Lo hizo referente a esos señores del gobierno, no a los señores miembros de este gobierno local, porque el primero que yo tenga conocimiento, pero bueno, porque aquí funciona toda a base de rumores y cotilleos, pero no he oído que ninguno de los miembros que yo conozco pues sea ni un tal cocainómano, ni putero, ni defraudador, ni acosador. La verdad es que, en fin, todos mis respetos, podemos discrepar, pero desde luego nunca les diré que eso, porque no tengo conocimiento de ello, ni más ni menos. Y luego, aclarar también pero con respecto al nombramiento y al cese. Efectivamente, el hecho formal del nombramiento y el cese depende del alcalde presidente del gobierno local, pero a propuesta del grupo municipal. Y el que pierde la confianza o deja de perder la confianza es con respecto al que lo propone, es decir, al grupo municipal. Es un hombre de nuestra confianza o ha perdido nuestra confianza y entonces le proponemos, por favor, céselo porque no queremos que continúe. Pero no que pierde la confianza ante usted. Usted solamente tiene el mero acto formal de decir
pues lo acepto o no lo acepto. Y para ello le voy a poner simplemente unas breves citas. El nombramiento de personal eventual viene motivado por razones de confianza, pero no de la alcaldía, sino de la persona, autoridad, cargo o representación para el que desempeña su labor. Hay una sentencia del Tribunal Supremo de 3 de abril del 92 en la cual lo aclara. Y luego hacerle una pequeña reflexión muy breve. La crítica política más o menos desproporcionada nos puede molestar, pero no debe de suponer la pérdida de confianza del grupo municipal para el que presta sus servicios profesionales. Más aún, le puedo decir que hace 11 años el señor Gresi fue denunciado por la señora doña Rita Barberá como consecuencia de que en una manifestación suya o una visita suya a algún local municipal en Valencia, pues profirió diferentes palabras que más que soeces, obscenas con respecto a esta señora en el ejercicio de la función. Bueno, pues hubo sus más y sus menos, ya quedó en nada. Se lo podría leer, pero sería un artículo, está basado en un artículo de prensa y entonces nos llevaría mucho tiempo. Alguien responsable de Compromís, señor Giuseppe Gresi, en el año 2015, hace 11 años. Por eso no logro entender cómo ha llevado usted esta situación. Y le dije en la mañana del lunes que nos estábamos metiendo en un charco que iba a tener sus consecuencias, y sus consecuencias para todos. Yo creo que no la han asesorado bien, lamentablemente no la han asesorado bien. Es una pena que se haya dejado asesorar por personas que, por lo que sea, pues no han tenido la información oportuna. Y esto lo que da pie es a que yo le tenga que decir que el poder no transforma a las personas, lo que hace es revelarnos cómo son. A lo largo de la historia hemos visto cómo individuos aparentemente comunes, incluso admirables, cambian cuando alcanzan posiciones de autoridad. Tenemos ejemplos aquí en la casa. Personas que parecían íntegras, sensatas y comprometidas con valores nobles muestran una cara completamente distinta cuando tienen la capacidad de decidir, imponer y controlar. Y es ahí donde surge la verdadera prueba del carácter. Pensemos, por ejemplo, en Napoleón Bonaparte. En sus inicios fue visto como un líder que defendía los intereses de la revolución. Esos mismos lo mataron. Igualdad, mérito y progreso. Sin embargo, una vez alcanzó el poder absoluto, terminó coronándose emperador y concentrando en sí mismo una autoridad que contradecía aquellos principios. Incluso en la antigua Roma, figuras como Julio César pasaron de ser defensores de la República a concentrar un poder que terminó debilitando las instituciones que decían proteger. Estos ejemplos no son simples anécdotas del pasado, son claras advertencias de lo que ocurre cuando el poder cae en manos de quienes no tienen un verdadero compromiso ético, sino una ambición desmedida. Porque el poder no corrompe por sí mismo, lo que hace es dejar al descubierto lo que realmente hay dentro de cada persona. Y cuando lo que aflora es la peor versión posible, ya no cabe hablar de errores o malentendidos. Han actuado con mala fe, con saña, buscando hacer daño de manera deliberada. No es fruto de la casualidad ni de la torpeza, sino de una voluntad consciente de perjudicar. Sus actos no solo decepcionan, sino que demuestran claramente el tipo de personas que son todos ustedes. Todos ustedes. No voy a emplear calificativos malsonantes o soeces, que los tengo en mente. Creo que no hacen falta. Los hechos hablan por sí solos y resultan mucho más elocuentes que cualquier insulto. La forma en la que han procedido retrata con precisión su falta de ética, de respeto y de altura moral. Lo más preocupante es que este comportamiento no es aislado, sino que responde a una estrategia. Ustedes han empezado la campaña ante las elecciones a pesar de que falta un año y se percibe claramente el trabajo de Compromís, incluso en contra de del partido que lo está manteniendo ahí, yendo por su cuenta a los actos públicos o chafándole el protagonismo a su propia vicealcaldesa. Hechos recientes. No es colaboración, es cálculo. No es proyecto común, es ambición personal disfrazada. Muy breve, acabo ya. Y en ese contexto resulta evidente que usted ha probado el veneno de la polución política. Está envenenado por la necesidad de promocionarse constantemente,
con la mirada puesta en una futura consellería, único alcalde de Compromís hoy. Esa obsesión por la proyección personal acaba contaminándolo todo. Las decisiones, las relaciones y, en última instancia, el propio sentido del servicio público. Porque cuando el poder deja de ser una herramienta para servir y se convierte en un instrumento para escalar, lo que se revela no es liderazgo, sino oportunismo. Y eso, lejos de engrandecer, retrata. No se puede gobernar desde el miedo, señor Domínguez. No se puede callar a quien piensa diferente. Porque cuando se utiliza el miedo como herramienta, lo que se demuestra con ello no es fuerza, sino debilidad. Por eso, cuando observemos a alguien en el poder, no nos fijemos solo en lo que dice, sino en cómo actúa, en cómo trata a quienes discrepan, en fin, cómo gestiona la crítica, en si escucha o castiga. Gracias, presidente. Molt bé, senyor Belda. Jo sé que ha passat el temps ja de la seva exposició. Sí que li vas nomenar, només contestar-li això, li vas nomenar per telèfon que havia procedit al cessament el divendres anterior i per la resta li torne a dir que el que diuen els serveis jurídics no és el que vostè me diu i, evidentment, així no podem deixar que ni s'injurien, ni s'humilien, ni s'ofenguen no ja a aquesta corporació, sinó a la resta d'institucions democràtiques que tenim en aquest país. Per tant, aquesta ha sigut la meva actuació i jo crec que hem aguantat a muntó, hem aguantat xiulits des del fondo, hem aguantat que vinguera al meu despatx a dir-me coses que encara estic al·lucinant, és dir, i això del programa de ràdio, evidentment, ja era inaguantable. I hem estat també mirant que no fèrem una actuació ni aleatòria ni tampoc subjectiva. I ahir hem demanat aquest informe jurídic i en això ens hem basat per a poder procedir. I, evidentment, torno a dir-li, els que som elegits així, en les tasques nostres, hem d'actuar conforme a la diligència deguda quan tenim coneixement de certs comportaments. I això és el que hem fet. Com que no queda temps, jo crec que tampoc és qüestió de monopolitzar aquest espai. Crec que seria convenient que passarem, a no ser que me demanen algú altre la paraula. Jo crec que si necessita més explicacions, les podem donar. Sap que el decret està i la porta està oberta a qualsevol de les seues persones. Ha citado, sí. Ha hecho una pequeña cita, sí, que el público y que nos escucha o que nos ve no conoce, y a mí sí me gustaría relatarla, porque eso creo que ha condicionado bastante la situación en la que estamos. No me ha contestado lo que yo le he formulado, era respecto a los puntos del cesamiento, esos 2 puntos que esgrime usted del cesamiento, que es el tema de entrar en unas instalaciones municipales restringides al seu ús, això és important i en l'informe jurídic està exposat així. Eso sería muy largo. Si entro en debate con usted sería muy largo. Entonces prefiero, y como va a ir por otras vías, yo creo que no. Pero sí ha dejado caer algo que sí que me gustaría aclarar porque la gente seguramente no lo sabe. El señor Aparici se encuentra mal un día, se va al médico, a la Seguridad Social... Señor Belda, ese aclariment jo crec que és algo personal que queda entre el senyor Aparici i jo i realment no ha influït en això. Realment no ha influït en això en absolut. Però jo crec que si treu aquest tema serà més perjudicat al senyor Aparici. Perquè parlar de terceres persones que no estan així, tant ell com la persona que ell va nomenar en un àmbit que no hauria de ser, com li vas dir a ell, no crec que sigui correcte en este Yo creo que es muy importante. Es muy importante. No, jo crec que no, perquè és una cosa que és algo personal que va treure ell i no entén per què encara. No entén per què. Però no és una cosa que així s'hagi reflexat. Després de la frase... se reflexen 2 actuacions, una per el seu pas en una zona restringida i 2 per els insults en el programa de ràdio. La resta no està ni deu d'estar. Bueno, como el tema de la ràdio i el jo tema... dic que així, al sentir jo més una vegada que ell feia xiulits, li feia sorolls, i jo li he reconvingut alguna vegada també.
i hem aguantat. Jo li dic això en el sentit de que hem aguantat, no ha sigut una cosa de a la primera de canvi, no, ni molt menys. Jo crec que és suficient, i sobretot en els insults. Això jo crec que és la línia roja que se travessa. Més que d'haver estat en el seu, en l'espai restringit i demés. Això per a mi és el definitiu. De totes formes, jo crec que ja hem monopolitzat prou, com li dic, en aquest tema. Crec que devem passar a un altre punt, perquè no n'hi ha més paraules concedides, i si vol, vostè i jo podem parlar d'aquest tema el temps que sigui necessari. No, a nivel particular no tengo nada que hablar. No, a nivell de partit. Yo estoy representando y aquí... a nivel de prensa también, pero así no Bueno, es ni en prensa ni nada. Yo no uso los medios como otros. Yo tampoco, como habéis, no hace ninguna declaración. No hace ninguna declaración de este tema. ¿Y cómo sabe la prensa que No ho ya...? sé, pero per mi no. Pues entonces tendrá que vigilar la gente que tiene con usted. Pues tenien el decret totes les persones que estan així en la corporació. Totes. No, sé pero hay una parte que No sé añaden que es que ya se va a nombrar, a proceder a nombrar otros 2 asesores. A mí usted no me dijo nada. De que iba a ser asesores. Ni Li vas dir que no teníem intenció de fer ningún assessor nostre, això sí li vas dir, igual que sí que l'havien cessat. Però res més. I jo en la premsa no he parlat. En això prou. Fies de la meva paraula. No, yo no digo que no. Pero ya que no quiere que entremos en el tema personal, yo creo que es importante porque ha condicionado mucho. No, en absolut, en absolut. Bueno, pues luego en ruegos y preguntas se lo haré, se lo formularé, a ver si me puede contestar. No li vaig a contestar. Ahí se pregunta si és el que estem parlant, perquè jo crec que no és el cas, ni tampoc el lloc. Entonces tendremos que hacerlo público a través de los medios de comunicación. Crec que ja ho ha fet públic, el senyor Aparici ho ha fet públic, però és igual. No, este tema no se ha hecho público. Se ha hecho público, me imagino... Jo crec que ja és suficient, senyor Belda. Pues nada, lo dejamos para luego. Gracias, presidente. Si no n'hi ha més paraules, el punt número 3. Proposta de nomenament de Rubén Pastor Bautista com a cronista oficial adjunt de la ciutat d'Alzira. En un dictamen favorable per unanimitat de la Comissió Informativa de Serveis per a les Persones, on no se trobaven present ni Javier Fernández ni Marchoza, els dos regidors. Alguna explicació d'aquest tema? Sí, senyor Israel. Gràcies, president. Portem al ple la proposta de nomenament de Rubén Pastor com a cronista oficial adjunt de la ciutat d'Alzira. Atès l'informe tècnic de normalització lingüística sobre la proposta de nomenament de Rubén Pastor Bautista com a cronista oficial adjunt de la ciutat d'Alzira i amb el vistiplau del regidor delegat de Cultura, davant també la recent defunció del senyor Alfonso Rovira Marín, persona molt estimada en Alzira i vinculada a la vida cultural d'Alzira, ha deixat vacant aquesta figura de cronista adjunt. Ja ha precipitat també la necessitat de promoure un nou nomenament per tal de continuar la tasca de custòdia i divulgació de la memòria col·lectiva de la nostra ciutat. Rubén Pastor Bautista és funcionari de l'administració local en el cos de la policia local d'Alzira. Acredita una dilatada i sòlida trajectòria com a investigador i estudiós de la història, les tradicions, els costums i la identitat del nostre municipi. S'ha especialitzat en l'estudi de la toponímia rural urbana d'Alzira i també forma part de la Comissió de Toponímia de l'Ajuntament d'Alzira, de la qual és membre actiu i ha estat crucial per a la normalització i sistematització dels noms dels carrers, partides i paratges del terme municipal. I fruit d'aquest treball és la seva coautoria del mapa de partides i paratges del terme municipal d'Alzira, una obra de gran utilitat pràctica i de notable valor patrimonial que sistematitza per primera vegada i de manera exhaustiva la microtoponímia del terme. La producció bibliogràfica de Rubén Pastor Bautista és extensa i variada. Destaca la seva última obra, Alzira Insòlita, obra de notable èxit i que exemplifica la seva capacitat per acostar la història local a un públic amb rigor. També és un prolífic divulgador de la història i la cultura d'Alzira a través de múltiples canals i formats, del qual destaquem els articles d'investigació de la revista d'estudis històrics Algeciras Xúquer. Rubén Pastor també té reconeixements i distincions per la seva trajectòria professional i el seu compromís amb el servei públic. Es troba en possessió de la Creu al Mèrit Policial de la Generalitat Valenciana amb distintiu roig, distinció que acredita la seva honorabilitat i la valoració institucional de la seva labor. Per tot això es proposa l'adopció del següent dictamen: nomenar a Rubén Pastor Bautista com a cronista oficial adjunt de la ciutat d'Alzira en reconeixement
als mèrits que en ell concorren i en consideració a la seva destacada contribució a la investigació, la preservació i la divulgació del patrimoni històric, cultural i toponímic d'Alzira. També m'agradaria donar les gràcies a tots els partits polítics que vau donar el vostre vot a favor i bé, esperem poder aprovar-la. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Pérez. Procedirem a petició de paraules, si n'hi ha alguna. No? Pues procedim a la votació. Vots a favor d'esta proposta de nomenament de Rubén Pastor Bautista com a cronista oficial adjunt? Unanimitat? Molt bé. Us quedaria aprovada. Alguna petició posterior de paraula? No? Va. Passaríem al següent punt. Moció presentada pel grup polític municipal de Ciutadans per a recuperar les ajudes de les associacions culturals d'Alzira. Señor Miguel Vidal. Sí, gracias, señor presidente. Simplemente pues agradecer al señor Pérez que nos han dicho que estaban en ello y por lo tanto hemos decidido retirar la moción. ¿Vale? Molt bé, moltes gràcies, senyor Vidal. La deixaríem sobre la taula. Punt número 5. Sol·licitud de compatibilitat d'activitat privada de Sílvia Julián Pellicer. No sé si n'hi ha alguna explicació. Com no està Javier, no crec que ningú. Si no hi ha explicació, si no n'hi ha ninguna intervenció, pues procediríem a la votació d'esta sol·licitud de compatibilitat en un dictamen favorable i per majoria de la Comissió Informativa de Gestió Econòmica i Ocupació en 10 vots a favor i 4 abstencions. Vots a favor d'esta sol·licitud de compatibilitat? Bueno, és una majoria també unànime. Molt bé. Alguna explicació posterior del vot, no? Molt bé. Punt número 6, informe de declaració de festivitats locals 2027. No crec que n'hi hagi tampoc perquè... Vols explicar? Sí? Pues senyora Alós. Gràcies, senyor president. Com el meu company, el senyor Fernández, no està, simplement per informar a la gent que ens escolta que els festius locals seran, com habitualment, el 5 d'abril, segon dilluns de Pasqua, dia de Sant Vicent, i el 23 de juliol, dia de Sant Bernat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Alós. Procediríem a la votació. Vots a favor d'este informe de declaració de festivitats. També unanimitat. Molt bé, gràcies. Alguna explicació de vot? No. Molt bé. Punt número 7, ratificació del decret número 570 relatiu a la sol·licitud de l'empresa Vialterra Infraestructures S.A. d'ampliació de termini per a formular al·legacions a la resolució del contracte de les obres de construcció de l'IES Rein Jaume i un aula taller per l'Alzira Alzira, inclòs en el pla edificant. Vols donar alguna explicació? No, això és de tràmit. Molt bé. Pues, vots favorables a aquesta ratificació, que de fet ja s'ha fet. Vots a favor? També unanimitat. Gràcies. No n'hi ha ninguna petició d'explicació de vot. El número 8, sol·licitud del dictamen al Consell Jurídic Consultiu sobre la resolució del contracte de les obres de construcció de l'IES Rein Jaume i una aula taller per a l'Alzira Alzira inclosos en el programa edificant. Este és l'enviament del Consell Jurídic Consultiu. Vols explicar-ho? Gràcies. Gràcies, senyor president. En l'anterior ple vam aprovar l'inici de l'expedient de resolució del contracte de les obres del nou Institut Rein Jaume per incompliment culpable del contractista. En aquell moment ja vam assumir un compromís clar, que és fer tot el que estaguera en les nostres mans per agilitzar al màxim tant el procediment de resolució com els treballs necessaris per poder licitar de nou la continuïtat de les obres. I això és el que estem fent. Avui portem a aprovació el següent pas del procediment. L'empresa Vialterra ha presentat al·legacions oposant-se a l'acord adoptat en el ple, unes al·legacions que, d'acord amb els informes tècnics i jurídics municipals, es proposa desestimar perquè no justifiquen l'abandonament de les obres quan consta acreditat que era viable continuar amb aquelles unitats que no estaven afectades per cap controvèrsia tècnica.
Per tant, ens reiterem en la posició ja acordada, que és que el contractista no podia paralitzar unilateralment les obres. I com que existeix oposició per part de l'empresa, la llei exigeix remetre l'expedient al Consell Jurídic Consultiu perquè emeta un dictamen preceptiu en un termini de 3 mesos. Ara, bé, junt amb això i en paral·lel a aquest procés, que ho hem fet tot el més ràpid que hem pogut, aprofite també per a dir que tal com ens van comprometre hem anat també avançant en altres qüestions, aprofitant també que està així tant la corporació com membres de la comunitat educativa. En paral·lel, hem mantingut reunions amb la direcció facultativa per avançar en la medició i liquidació de les obres executades, per la qual cosa ja s'ha citat l'empresa, i també per a garantir les mesures necessàries de seguretat i prevenció durant aquests mesos. També ens hem reunit ja amb la Conselleria, concretament amb la Direcció General d'Infraestructures Educatives, per acordar el full de ruta que permet agilitzar la futura licitació. Cal recordar que es tracta d'una competència delegada dins del programa edificant i per això és imprescindible també tindre el vistiplau i la coordinació amb la Generalitat. Cal dir que en aquesta reunió, la última que hem tingut, just ahir, han participat representants de la direcció de l'Institut i de l'AMPA i que també han traslladat la necessitat de mantenir en les millors condicions possibles l'actual centre mentre el temps que puga durar la situació actual. A més, ja hem encomanat a la direcció facultativa l'actualització del projecte als preus actuals d'acord amb la normativa aplicable. La previsió és disposar d'aquest projecte en les pròximes setmanes per remetre'l a la Conselleria i tramitar l'ampliació de la delegació de les competències en les noves condicions. Este és un pas necessari per poder licitar novament la continuïtat de les obres. I he de dir també que les reunions han sigut satisfactòries perquè la Conselleria també s'ha mostrat predisposada a aprovar aquesta ampliació en un temps raonable. En definitiva, estem davant d'un procediment complex, però l'Ajuntament estem, des de l'equip de govern, les regidories d'Urbanisme i d'Educació, estem actuant amb diligència, amb rigor i amb responsabilitat, tractant de fer tot el possible per avançar en paral·lel, tant en la resolució del contracte actual com al mateix temps preparar tot el que siga necessari per a quan abans millor poder licitar les noves obres. Esperem que es mantinga aquest principi de col·laboració en la comunitat educativa i entre administracions públiques perquè serà la millor garantia per donar una solució definitiva i poder licitar de nou les obres per al nou institut el més prompte possible. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Gomis. Alguna petició de paraules? No? Pues sotmetem a votació. Vots a favor d'esta sol·licitud del dictamen del Consell Jurídic Consultiu? Unanimitat. Alguna explicació de vot posterior? Senyor Ríos. Sí, gràcies, senyor president. Pues, ens alegrem de que la situació vagi en marxa i no dubtem que l'Ajuntament està seguint diligent i treballant, però també cal destacar que la Conselleria en aquest cas està sent diligent i està treballant en tot el necessari perquè el tema no s'estanqui i se pugui fer el més ràpid possible. És d'agrair que el director general, que ahir està greu reunit en ell, en un principi diu que va tot endavant, que està dispost a veure els nous pressupostos, els nous canvis, i esperem que entre tots el que està estancat se manegi i se faci el més possible. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Ríos. Passaríem al punt número 9, adjudicació del contracte de subministrament de llicència a una aplicació informàtica del Sistema Integral de Comptabilitat Pública per a l'Ajuntament d'Alzira i els serveis necessaris per a la seva implantació i posada en marxa i manteniment. Alguna explicació? Sí, senyor Gomis. Gràcies, senyor president. Portem a l'aprovació l'adjudicació del contracte del nou sistema de comptabilitat pública. Pot semblar que parlem d'una qüestió interna o purament tècnica, d'un programa informàtic que afecta a l'àrea econòmica, però parlem en realitat de molt més, de quin tipus d'administració volem ser. Volem ser una administració moderna, eficient, tecnològicament avançada, innovadora, intel·ligent, una administració capaç de donar millors respostes més ràpides i més segures tant a la ciutadania com als tercers i a les empreses que treballen amb l'Ajuntament. La ciutadania és precisament qui més té a guanyar amb tot això, especialment per a aquells que creiem que el sector públic ha d'exercir un paper central en la societat. És fonamental tenir una administració moderna i intel·ligent. I aquest nou sistema suposa precisament això, un salt qualitatiu en la gestió econòmica municipal. Passem a un model integral
unificat i completament digitalitzat, amb una visió global i en temps real de la situació econòmica i financera de l'Ajuntament. Això reforça el control intern, la fiscalització, la traçabilitat i la transparència de totes les operacions, millorant la seguretat jurídica i ajudant-nos també a donar compliment a les recomanacions de la Sindicatura de Comptes en matèria de control, seguiment i eficiència administrativa. També es dota de millors ferramentes per a la presa de decisions, amb indicadors, quadres de comandament i informació actualitzada que permeten una gestió més estratègica i basada en dades, tant des del punt de vista tècnic com polític. A més, permet automatitzar processos com factures, nòmines, ingressos i operacions comptables, reduint càrregues manuals, evitant incidències i acurtant terminis de tramitació. I això té una conseqüència que també veurà després el ciutadà, que és una administració que tramita millor, també paga millor i més ràpid. Millorar els terminis de pagament significa generar confiança en proveïdors, autònoms i empreses i també reforçar la credibilitat de l'Ajuntament davant la ciutadania. La integració en l'administració electrònica, la connexió amb les plataformes com FACE o el gestor d'expedients i l'entorn cloud ens permeten més accessibilitat, més seguretat i més capacitat de futur. En definitiva, la implantació d'aquest nou sistema implica una transformació estructural de la gestió econòmica per a fer un ajuntament més eficient, més transparent i millor preparat per a donar servei públic de qualitat. Igual que vam fer ja amb la gestió tributària, continuem avançant amb la transformació digital i modernitzant la gestió municipal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Comís. Alguna petició de paraules? No? Doncs procedim a la votació. Vots a favor de l'adjudicació de contracte de subministrament de llicència? Grup Compromís, Grup Socialista. Vots en contra? Abstencions? Regidora Mar Jordà, el Grup Municipal de Vox, Ciutadans i Grup Municipal de PP. Quedaria aprovat. Alguna explicació de vot? No. Passem al següent, número 10, inici de l'expedient de resolució del contracte de concessió del servei públic de l'aparcament municipal La Constructora. Alguna explicació? Sí? No? Hi ha alguna petició de paraula? No? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor d'aquest inici d'expedient de resolució del contracte? Sí, tots per unanimitat. Gràcies. Alguna explicació de vot? Sí. Per favor. Sí. Gracias. Señor Palau. Gracias, señor presidente. Desde el Grupo Popular hemos votado a favor, ya que es una situación que ha alcanzado la empresa que gestiona el aparcamiento, que ha llegado a una deuda bastante elevada. Lo que nos llama la atención es proponer lo que, según consta en el expediente, según hemos podido ver, el contrato con esta empresa viene de mayo del 2013. En el año 2015 esta empresa ya vuelve a presentar un escrito en el ayuntamiento diciendo que se reestudie el contrato para que para que el contrato pueda ser viable otra vez. En el año 2015 ya se informa por parte del tesorero municipal que esta empresa ha devuelto el pago del canon por recibo bancario. En el año 2016 la deuda ya asciende a 7.424 euros. Y seguimos así. En el año 2019 el recaudador municipal informa sobre esta deuda, que ya asciende a 48.192,95 euros. En el año 2024 la deuda ya estamos en 113.942 euros. Y ya el informe de tesorería de septiembre de 2025 la deuda asciende a 132.113,28 euros. Lo que no entendemos, lo que no podemos llegar es cómo puede ser que durante tanto tiempo se haya permitido que esta deuda haya aumentado tan alarmantemente, cuando cualquier ciudadano, los que estamos aquí, sabemos que cualquier pago que te retrases una semana ya tienes un recargo del 10%, del 20%, con el embargo en la cuenta corriente y vuelvo a repetir, no entendemos cómo se ha podido llegar a esta situación. Por otra parte, vemos que la garantía que tiene esta empresa puesta de cuando hizo el contrato es una garantía de 3.750 euros. Evidentemente, para hacer frente a los 132.000 euros que se debe, pues vamos.
Nos sorprende cómo con tantos años, con tantos informes de tesorería, de recaudación, no se haya cortado esto antes y hayamos llegado a este año 2026. Gracias, presidente. Gràcies, senyor Palau. Com era explicació de vot, passaríem al següent punt. El número 11, adhesió a la xarxa d'espais climàtics de la Comunitat Valenciana. Faig una explicació molt breu, perquè és una xarxa que deriva de... una creació d'una xarxa que deriva de la... No tinc que sí, però és igual. De la Generalitat Valenciana, de la conselleria que té la competència. Sí, bueno, és el mateix, però bé, per l'explicació no va falta. És una xarxa que crea este mateix en un decret el 2025, en la qual voluntàriament el que demana la conselleria és participar en ella i subscriure compromisos, uns compromisos molt senzills de posar a punt les àrees, dotar-les suficientment una sèrie d'aspectes molt senzills i de mantenir-les obert tot l'any i informar. En aquest cas nosaltres hem considerat que era molt interessant. A més, la mateixa conselleria ens va nomenar que podien ser municipi pilot per allò de que tenim ja alguns espais en marxa i al final els han proposat espais com la biblioteca, el MUMA, l'espai que estem en conveni en Creu Roja i proposar encara funcionar, si pot ser, en alguna més, dissenyar i posar en marxa alguna més. Per tant, s'adherim a la mateixa i considerem que és una feina, una eina prou interessant per a que quan n'hi ha onades de calor les persones estiguen més protegides i puguen tindre espais per a poder replegar-se i tindre unes millors condicions, sobretot si estan pel carrer. Per tant, no sé si teniu alguna petició de paraula per explicar-vos alguna més o directament procedim a la votació. Seria vots a favor d'esta adhesió a la xarxa d'espais climàtics de la Comunitat Valenciana. El grup de Ciutadans, grup municipal Compromís, grup socialista i grup popular. Vots en contra. Perdó, i grup Bucín. Todo el rato estoy pasante, correcte. Disculpa, Enrique. Estàs ahí al costat, molt bé. I vots en contra ha dit el grup municipal de Vox i abstencions, la regidora no escrita de Matxorda. Quedaria aprovada. Alguna explicació posterior de vot? No? Sí, senyor Ríos. Gràcies, president. Sí, nosaltres hem recolzat perquè és una xarxa que va crear l'any passat la Generalitat Valenciana del govern del Partit Popular i creiem que en aquests moments és oportú crear aquestes xarxes i aquests llocs per a, quan vinga les onades de calor i poder estar més protegir la ciutadania. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Ríos. Passarem al punt número 12, modificació de crèdits número 23 del 26 del pressupost general per crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Hi ha un dictamen favorable i per majoria de la comissió informativa a l'efecte. Alguna explicació, senyor Gomis? Gràcies, senyor president. Portem a aprovació esta modificació de crèdits per un total de quasi 730.000 euros que s'articula a través de crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Com hem dit en diverses situacions, el pressupost és un instrument viu i més enllà del que preveu el pressupost inicial, tenim la capacitat d'abordar noves actuacions rellevants per a la ciutat d'acord amb les necessitats detectades pels diferents departaments. Entre les actuacions previstes està la dotació de 170.000 euros per al projecte d'urbanització i reparcel·lació del sector industrial ARI 90. Amb aquesta actuació urbanística, que impulsarem per gestió directa, donarem continuïtat a l'avinguda radiofonista Alfonso Rovira, finalitzant la ronda est de la ciutat, alhora que normalitzarem la situació urbanística d'esta unitat, cosa important de cara a les inversions industrials que s'estan duent a terme, estratègiques per al desenvolupament econòmic de la ciutat. I també, en aquest cas, important pel que suposa per a la mobilitat urbana. A més, es dota de crèdit per actuacions com la renovació interior de la capella del cementeri, l'adequació del magatzem del Departament d'Esports que s'està fent per centralitzar tot el material, un element monumental per sensibilitzar contra la violència masclista i maquinària i instal·lacions tècniques per a la biblioteca.
Junt amb això, es preveu crèdit per al projecte d'ampliació de l'Escoleta d'Infants Llorenç Jiménez, un estudi d'alternatives en altimetria per a la connexió entre la Torretxó i l'hospital, la posada en marxa d'una oficina municipal d'emergències i un operari de suport per al manteniment de la piscina coberta. Finalment, es preveuen fons addicionals per a 2 obres que estan actualment en marxa. L'actuació de l'entorn escolar de Lluís Vives i la Puríssima, ja que en l'obra s'han detectat instal·lacions soterrades en mal estat i s'aprofitarà per a renovar-les, i el Casal Xove. En definitiva, parlen d'un esforç inversor en diverses actuacions rellevants per a la ciutat que es finançaran amb càrrec al romanent líquid de tresoreria sense recórrer a l'endeutament. Gràcies a la situació sanejada de l'Ajuntament podrem ara reinvertir en noves necessitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gomis. Alguna petició de paraules? No? Procedim a la votació. Vots a favor d'esta modificació de crèdits? Grup Municipal de Compromís, Grup UCIN i Grup Socialista. Vots en contra? Abstencions? Tota la resta, Grup Ciutadans, Vox, Partit Popular i la regidora no escrita. Marc Jordà. Alguna explicació de vot posterior? Passaríem al següent punt, número 13. Declaració de situació individualitzada d'impacte territorial respecte a la vivenda situada en la parcel·la 334 del polígon catastral número 8. Un dictamen favorable per majoria de la Comissió Formativa del Model de Ciutat. Alguna explicació? No, això és de tràmit. Alguna petició de paraules? Tampoc. Pues vots a favor d'este tràmit de declaració de situació d'impacte territorial. El Grup Municipal de Ciutadans, Grup Municipal Compromís, Grup UCIN, Grup Socialista i Grup Popular. Abstencions, el Grup Municipal de Vox i la regidora no escrita. Marc Jordà. Molt bé. D'acord, alguna explicació de vot posterior? No? Pues passaríem al 14. Desestimació d'una sol·licitud precisament de declaració de situació individualitzada d'impacte territorial. Tampoc, no? Perquè està més de tràmit, pues, vots a favor d'esta desestimació de sol·licitud. Grup Municipal de Compromís, Grup UCIN, Grup Socialista i Grup Popular. Vots en contra, abstencions, el Grup de Ciutadans, Grup Municipal de Vox i la regidora no escrita. Marc Jordà. Tindríem alguna petició d'explicació de vot? No? Molt bé. Ara sí, tindríem així despatxos extraordinaris. Antes que res, caldria incloure, no sé si ho fem ja o després, la urgència, veritat? Però pots explicar, no el que diu, sinó perquè és urgent. Perquè és urgent, d'acord. Quan ho explique, se vota si és urgent. Si és que sí, en l'últim punt de l'extraordinari... Val, molt bé. Però que ara per poder... Senyor Belda, expliquen la urgència, el motiu de la urgència, no la moció, que després la podrà explicar si se vota que sí a la urgència. És urgent per esta moció sobre immigració? 5 minuts màxim. La urgencia, no la esperamos. Sí, entendido. Gracias, presidente. Por motivos que han ocurrido en los últimos días y dentro de lo que era el periodo de presentación, el plazo de presentación de mociones, pues no estaba nuestro asesor y secretario de Grupo Municipal en condiciones y fueron pasando los días y al final se nos echó encima la fecha. Y por eso, entre presentarla ayer o hoy, pues la hemos presentado hoy, porque no tiene tampoco mayor trascendencia. Gracias. Pues se votaría esta urgencia. ¿Vots a favor de la urgencia de esta moción? Grup Popular, Grup Ciutadans, Grup Municipal de Vox i la regidora no escrita Marc Jordà. Vots en contra. El Grup Municipal de Compromís, Grup UCIN i Grup Socialista. Crec que n'hi ha empat tècnic, perquè com falta un. Se torna a votar i ja així és la qualitat meva. Vale.
tornem a votar. Aleshores, vots a favor de l'urgència d'esta moció. Grup Popular, Grup Ciutadans, Grup Municipal de Vox i la regidora no escrita, Jordà. Vots en contra. Grup Municipal de Vox, Grup UCIN i Grup Socialista. I en la vot de qualitat. I ara, si no n'hi ha urgència, se tindrà que presentar a la propera. Se trataria al proper plenari. Molt bé. Com? Molt bé. Aleshores, tindríem dos despatxos extraordinaris. Perdón, presidente. Sí, perdón. ¿Cómo? El voto de calidad suyo ha decidido que no pasa, pero Que no. por lo menos se puede exponer, se debe de exponer. Que no sigui urgent. Si no n'hi ha urgència, en principi no s'exposa. Jo crec que no. No és un punt ple. No se pot tractar. No se pot tractar perquè no s'ha votat l'urgència. Nosaltres teníem una altra també preparada i tampoc l'hem presentat per el mateix motiu. En principi no se pot tractar. Es el juego democrático, el voto de calidad. Gracias, presidente, una vez más. Molt bé. Gràcies, senyor Belda. Tenim, com dia, dos despatxos extraordinaris. Un de l'àrea de secretaria, la dació de compte del decret número 655 sobre abocació de la delegació de competències compreses en la subàrea de personal i règim intern. Suposo que serà per el tema de Javier, correcte. Això és una abocació de competències i que ahí suposo que no tindreu ninguna paraula, no demanareu. I en el punt 2 de Tresoreria, la dació de compte un informe de compliment de les obligacions de pagament del primer trimestre de 2026. No sé si ahí en Tresoreria se vol comentar alguna cosa. No? Tampoc. Molt bé, doncs en principi estaríem plantejats. Com? Tindrem que arrimar ara més. Vale. Molt bé, ara millor. Pues estava dient que ja s'ha acabat el despatx extraordinari, per tant, passaríem al punt de pregs i preguntes dels senyors regidors. Petició de paraules, senyora Marchordà, senyor Belda, senyor Palau, Benjamín Pérez, María Luisa Castells, Palacios, Ríos també, no? Senyor Ríos, no? Ja estan bé, sí. Vale. ¿Y alguno per así, no? ¿No? Vale, señora Jordá. Gracias, señor presidente. Hace unas semanas pregunté por escrito, bueno, lo he preguntado varias veces, cuántos trabajadores habían de baja en las empresas Fobasa y Actúa, entre otras preguntas que iban en la solicitud de información. Pregunté exactamente el número de trabajadores de baja y el número de trabajadores contratados para cubrir esas bajas. Lo único que me han respondido, que es verdad que me han respondido, es un link en el cual me lleva a la plataforma de contratación, cosa que ahí no pone ni cuánta gente hay de baja, obviamente, ni si se ha contratado a gente para cubrir esas bajas. Es posible que podáis responder aquí públicamente y si no, lo volveré a solicitar por escrito. Si evitáis de nuevo volverme a responder lo que estoy preguntando, pues lo llevaré al organismo correspondiente. Y la segunda pregunta es, hay una funcionaria de baja que es la ingeniera técnica de Serveis per a la Ciutat, no voy a decir su nombre, empieza por S, lleva meses de baja laboral. Mi pregunta es, ¿quién está sustituyendo a esta funcionaria? ¿Cómo lo han hecho y con qué proceso? Gracias. Muchas gracias, señora Jordá. Señor Belda. Gracias, presidente. Como no he podido desarrollar la moción que habíamos presentado, efectivamente la dejaremos para el próximo pleno. No queremos que
que quede en el olvido y más cuando estará aún de actualidad, lamentablemente. Pero tenemos un mensaje de nuestro presidente Santiago Abascal a los españoles para que no haya confusión. No se refiere a este pleno en particular o a los señores del equipo de gobierno. Y el mensaje dice: la corrupción mata. Y la invasión también mata. Y luego tenía una pregunta, ya que no ha habido ocasión de hacerla anteriormente. ¿Sabe usted quién es doña Maite Naranjo? No sé si es su esposa, su pareja, no lo sé, no entro en esos detalles. Pero esta señora, a raíz de que el señor Aparici fue al ambulatorio pidiendo una visita, intervino una compañera suya pidiéndole que no se preocupase, que le sacaba ella la visita, el horario de visita para otro día, dirigiéndose a la responsable, que es la señora Naranjo. Senyor Belda, ja l'he dit abans que és un tema personal del senyor Aparici, que ni siquiera va anar ell, va anar algú enviat per ell, que no tenia el CIP. Si vol li ho explique tot, però després. El que vol és que comentem així i que això siga un salseo de coses personals. María Teresa Naranjo, efectivamente, es... Es que esto es motivo de escándalo, es motivo de vergüenza, es una indignidad. Señor Belda, eso es lo que le digo, señor Belda, señor alcalde. Es motivo de... Eso es lo que le digo. Señor Belda. Que la señora suya dijo, si fuera para otro, le daría la cita sin Señor problemas. Belda. Pero tratándose de ese señor Això no és cert. que molesta mucho a mi marido y le hace la vida imposible. Això no és cert. Eso lo dijo la testigo. Eso- Pero como los veremos en los tribunales, ya lo contestará cada uno. Gracias, presidente. Pues duga al tribunal el que vulgui, però això no és cert. I portar així coses personals de la meva dona, jo no sé en el seu partit, que a lo vist aquest tipus de comportaments, però jo a la meva dona no tinc que dir-li com se té que comportar ni el que té que fer, afortunadament. I la meva dona no la va atendre, ni siquiera va atendre a esa senyora, va ser una companya. I no portava el CIP. I a partir d'ahí, tot lo demés, jo no sé què és el que li ha arribat. A mi m'ho va dir el senyor Aparici. Senyor Belda, ara no té vostè la paraula. Deixem contestar-li, per lo menos. Ja ha dit el que ha volgut vostè, després si vol me porta al tribunal. No sé exactament per què, supose que perquè la meva dona no va voler atendre o va dir coses, però a través de tercers, que és increïble que pose un cas personal quan el senyor Aparici el que ha fet és comportar-se com un verdader indigne d'este Ajuntament, perquè ha estat insultant. Indignos ustedes, ustedes. Es No una se cosa- sabe dónde están los 4 millones. Vostè, Indigno es señor- toda la señor gestión Belda, que están señor haciendo. Belda, tenim Indigno molta es paciència. que está usted ahí porque... Senyor Belda, tenim molta paciència. En este ple tenim molta paciència. Molta paciència hem tingut en vostè. Molta, molta. I portar coses personals així, el que me sembla és, ja, vamos, no sé exactament, estan acostumats a treballar per ahir així en el seu partit, insultar al president del govern, dient-li paraules, com les que va dir també el seu company de corporació. El seu company va dir això també a la Cira Ràdio. Però anem a veure. Jo he dit que no veníem així al salseo i que això deixara, i si vol després, si vostè me denuncia, jo denunciaré a vostè per falsa denúncia. És una cosa increïble, això. Jo ja no sé com dir-ho. Sí. Però anem a veure. De referència de tercers, parlant de la meva dona, és increïble. De veres, és increïble. No sé ja a on volen arribar. No sé a on volen arribar. Molt bé. Senyor Belda, per favor, no té la paraula. Ja li ho ha dit bé. Señor Palau, por favor. Gracias, señor presidente. És una consulta, un prego. És referent a la pujada de l'ermita, les obres, el que s'ha fet en la pujada de l'ermita, que s'ha deixat que només n'hi hagi un sentit, que és el de pujar, s'ha fet un mig allí carril bici peatonal. Tot això el que ha derivat és que tot el trànsit ha augmentat en la zona de la Graella. Ja fa temps vam presentar una moció per veure si es podia ficar en marxa el desvio que s'ha de fer per darrere de les cases de la Graella. I aquest tramo, la quantitat de tràfic que ha augmentat és bàrbaro. Ara, al canviar-lo del sentit de la pujada ermita, encara ha augmentat més.
L'altre dia, concretament, estaven fent unes obres en un xalet i se desvia el trànsit per dins de lo que és el carrer Mestre Villar, que són on estan adossats a la part de baix, i això és un caos. Si torna a haver, com habitualment hi ha algun accident, hi ha algun cotxe que baixa un poc fort o se descuida, hi ha un accident, quan això se talli el trànsit allí, ja no hi ha una altra opció per entrar en el Cira, perquè la pujada ermita només té el sentit de pujar. No sé si vostès això ho han tingut previst, si se va fer algun estudi previ a prendre aquesta decisió i si saben de les conseqüències que està portant això. De fet, jo que sóc usuari prou d'aquesta carretera, vos puc dir que ja ni puja ni gent, ni a baixa, ni a peu, ni en bicicleta, allí no hi ha gent que puja ningú. No sé si n'hi hauria possibilitat inclús de reprendre i tornar a la situació que estava antes de fer això. La pregunta és això, si tenen algun estudi o saben les conseqüències que poden tindre un tall en la graella. Gràcies, president. Molt bé, senyor Palau. Señora Castells. A ver, yo traigo hoy al Pleno unas cuestiones sobre el cementerio. Una pregunta. El día 6 de abril, sobre estar avisado el concejal del área de que existía un agujero en una de las alambradas, en una de las puertas, se produjo un robo donde desapareció la herramienta de los trabajadores. Y la pregunta es si ya ha sido repuesto este material o los empleados del cementerio siguen intentando trabajar sin medios. Después, por otro lado, también un ruego en el tema del cementerio. Nos constan las quejas de la escasez de escaleras. Únicamente hay 3 escaleras para todo el recinto. Estas escaleras se compraron en el año 2018. Por el uso, por el tiempo, están deterioradas. Y el ruego sería que, por favor, repongan estas escaleras y, a ser posible, aporten alguna que otra, porque el cementerio crece, el recinto crece y los medios no. Después traemos otra cuestión que es más que lamentable, porque hace un par de semanas, y debido a los agujeros que hay en el suelo del parking del cementerio, una señora que se desplazaba en silla de ruedas cayó al suelo. Se dio aviso, o sea, el ayuntamiento es conocedor del hecho, no se ha hecho absolutamente nada y el lunes pasado otra señora también cayó. La pregunta es, ¿van a hacer algo al respecto? Y el ruego, por favor, háganlo antes de que alguien se abra la cabeza. Gracias. Gracias, señora Castells. Señor Palacios. Gracias, señor presidente. A ver, cuenta la leyenda que Sant Jordi, cuando mató al dragón por defender a la princesa, pues brotó de dentro de Sant Jordi la sangre del dragón y salió un rosal. Un rosal que por razón de la sangre, pues lógicamente eran de color rojo. Esto no Alcira, el Grupo Compromís, se ha cargado la leyenda, porque deduzco que el dragón de Sant Jordi de Alcira es de Compromís. Porque claro, cuando uno ve determinadas fotos, el señor alcalde, el señor concejal de Cultura, repartiendo, creíamos que sería con dinero de Compromís, pero claro, como hemos visto que cada sobrecito de color naranja, el envoltorio también ponía Ayuntamiento de Alcira, las rosas de color naranja y todo de color naranja, pues evidentemente la broma deja de serlo en tanto y cuanto estamos hablando posiblemente de dinero público, ¿vale? Analizando la normativa, y en base a eso le vamos a hacer un ruego, ¿vale?, en que decimos que el Grupo Municipal formula el siguiente ruego en base a las siguientes fundamentaciones legales. Se ha observado en la campaña de Sant Jordi el uso abusivo del color naranja ajeno al manual corporativo de Alcira, en rosas y libros, y entendemos que esta actuación está hecha con intención meramente partidista y electoralista, al coincidir con el color de la marca del partido mayoritario del equipo de gobierno y que además ostenta la alcaldía. La Ley 12/2018 de la Generalitat Valenciana, aprobada por el presidente Ximo Puig, aplicable a las entidades locales según el artículo 3.1d, prohíbe taxativamente que la comunicación institucional utilice elementos estéticos, colores o símbolos que generen confusión con la propaganda de los partidos políticos. Y exige además un desmarque claro entre la imagen de la Administración y la del partido gobernante. En concreto, la propia ley que tenemos aquí delante, en el artículo 5, prohíbe, en su apartado 15, la publicidad subliminal, entendiendo por tal la que mediante técnicas de producción de estímulos de intensidades rayanas con los umbrales de los sentidos o análogas pueda actuar sobre el público destinatario sin ser conscientemente percibida, ¿vale?
La Ley 39/2015 del Procedimiento Administrativo Común establece el principio de buena fe y confianza legítima a la Administración a actuar conforme a sus propias normas. Y en este caso no se ha actuado conforme al Manual de Identidad Corporativa del Ayuntamiento de Alzira, aprobado en el 2014, que solo reconoce el color granate y oro como color técnico, el Pantone 491 y el Pantone 415. ¿Vale? La Constitución española, en su artículo 103, obliga a la Administración a servir con objetividad los intereses generales, algo que se quiebra cuando se utiliza una estética partidista de cara a eso. Por todo ello, este Grupo Municipal ruega, primer punto, que se adecue toda futura actividad promocional a lo establecido en la Ley 12/18 de la Generalitat Valenciana, evitando el uso de colores que coincidan con la imagen de marca de las formaciones políticas del Gobierno, tal y como establece la citada norma. 2. Que se respete escrupulosamente el Manual de Identidad Corporativa del Ayuntamiento, evitando esa creatividad cromática en eventos públicos que solo busca rédito político. Asimismo, aprovechamos para comunicar que vamos a presentar mañana un escrito para que la Secretaría General del Ayuntamiento de Alzira nos informe acerca del incumplimiento de la normativa interna, que significa que el vigente Manual de Identidad Corporativa no se esté cumpliendo, que nos informe de la vulneración de la legalidad sobre publicidad institucional que acabamos de indicar de la Ley 12/18 y que nos informe sobre la legalidad del gasto público, porque evidentemente todo gasto público debe responder a los principios de eficiencia, economía y fundamental. Y presentaremos asimismo otro escrito ante el Departamento de Intervención del Ayuntamiento, que por este mismo motivo que acabamos de extender y no vamos a repetir, ¿vale?, se nos informe de fiscalización sobre los puntos de las facturas, relación de gastos y contratos asociados a la compra de rosas, naranjas, libros y envoltorios de esta campaña. Y se nos informe asimismo acerca de si el gasto realizado en materiales que contravienen el Manual de Identidad Corporativa Municipal se ajusta a los principios de eficiencia y economía en la gestión pública. Y, obviamente, como resumen, si dicho gasto puede ser considerado como publicitario institucional y debería ser pagado por un partido político y no con dinero de todos los alcireños. Gracias. Molt bé, senyor Palacios. ¿Alguna cosa más? ¿No? Señor Pérez. Muchas gracias, señor presidente. Tengo dos preguntas para el señor de la Concepción. La primera es sobre la licitación que ha quedado desierta de la pista de atletismo del Tartán. ¿Qué solución van a hacer para poderlo llevar a cabo? Porque si no tengo entendido, tenemos hasta marzo para ponerlo en marcha. Entonces, para ver qué plan va a llevar a cabo y cuáles van a ser los plazos para poder cubrir esta necesidad, que creo recordar que era una necesidad también que el club lo estaba solicitando. Por otro lado, ayer estaba ya en el circuito de cross de la pista y continúa cerrada las obras que hicieron recientemente y quería saber si era por falta de algún permiso, porque en teoría ya estaban finalizadas desde hace tiempo ya. Por otro lado, quería llevar a cabo una pregunta para la señora Blanquer. El anterior pleno me dijo que no se había convocado la mesa de igualdad porque faltaba la firma del acta, que se la firmé aquí, que era un problema informático, no sé si lo recuerda. A día de hoy no nos ha convocado aún para la mesa de igualdad y el protocolo está aún por desarrollar y por llevarlo a cabo y por aprobarlo aquí en el pleno. Entonces quería saber el motivo por qué no nos habían convocado aún a esta reunión. Y por último, al señor Montalbá. Las últimas semanas nos llegan rumores, nos llegan inquietudes de los vecinos de una calle de aquí de nuestra ciudad, la calle Albuera, la cual nos dicen que han cambiado el sentido del aparcamiento porque nosotros hemos solicitado que lo lleven a cabo este cambio de sentido. Nosotros, quiero hacerles recordar, solicitamos que los contenedores no invadieran la acera, que se pudiera pasear por la acera y pasar tranquilamente y que se pudiera circular de forma correcta. No hemos solicitado en ningún momento, y si es así, nos lo puede afirmar aquí, que se cambie el sentido de aparcamiento. Es una decisión vuestra eso. Entonces, simplemente, ¿por qué usted está diciendo esto a los vecinos de la zona que nos han dicho que usted ha afirmado que es una petición del Partido Popular? Muchas gracias. Muchas gracias. Crec que era l'última, no? Intervenció. Molt bé. A veure, comencem des del principi. El treball de... El que comentava, les baixes del treball de Fobasa era... I actua, les dos. Gràcies, senyor president. Bueno, en aquest tema li contestarem per escrit perquè és una qüestió tècnica
Entonces, pues, li contestarem per escrit. Si és només això ara, en aquest moment, o si vol també del cementeri. Sí, si vol. En el tema del cementeri parla del 6 d'abril, que ja estàvem avisats que hi havia un tall en la verja. Entonces, pues, el tall en la verja, jo no sé res, que estàvem avisats, vamos, en principi. No sé qui és el que li informa a vostè d'aixes coses, però jo d'això no sé res. I bueno, una vegada cobert, mos han furtat, això sí és de veres, que han tallat la verja sí és de veres, i que han entrat i han furtat la ferramenta sí és de veres, i una vegada coberta la partida s'ha demanat la ferramenta, que està demanant allà, i quan vinga en seguida a treballar en normalitat. En quant a esclots, nosaltres portem la part administrativa, igual després el meu company vol contestar-li sobre el tema de l'obra pública. Gràcies, senyor president. Molt bé. La baixa de serveis per a la ciutat, com no és així tampoc el regidor responsable de funció pública, jo no sé si vol comentar alguna cosa sobre la baixa de la tècnica de serveis per a la ciutat. Com s'ha cobert, no ho sé, ni com s'està cobert. Jo li contestaré per escrit perquè el regidor de funció pública no està en aquest moment. No l'apunte. Molt bé. Si vol, senyor alcalde, jo sé que és de la bolsa. Hi ha una bolsa de treball i ha entrat en aquesta bolsa perquè estava al tall, l'home ha vist que era per a poc de temps, però ha decidit entrar i està complint molt bé la seva feina, per cert. O sigui que n'hi ha una... L'han cobert. Sí, l'han cobert, de la bolsa. Gràcies, president. Molt bé, gràcies. De l'estudi de la pujada de l'ermita, que estava comentant el senyor Palau, vols contestar? Sí. Senyor Gomis. Sí, gràcies. Sí, a veure, coneixíem que concretament per la graella ja n'hi havia molt de pas de cotxes que a més baixen moltes vegades amb molta velocitat perquè s'ajunta tota la gent que ve del polígon, que baixa de l'hospital, però en el cas de la pujada de la muntanyeta teníem també un problema greu de seguretat viària, tenint en compte que no n'hi ha voreres, que n'hi ha un centre d'educació infantil i que és un carrer estret i no n'hi havia massa altra alternativa que fer-ho com s'ha fet. Estem oberts a millores que permeten millorar la seguretat, però en principi no està previst revertir esta actuació. A més, havien hagut accidents i al final directament no n'hi ha vorera i suposa un problema greu tenint en compte també l'escola. Això no vol dir que no siguin sensibles a la problemàtica de la graella. Ja havien tingut reunions i n'hem tingut també posteriorment i estem preparant la memòria valorada per quantificar l'actuació i prioritzar-la perquè sabem que és un problema rellevant dins del que són les connexions d'Alzira, que igual aquesta és la part més important. Quan s'articula la connexió en el Torrejó des de la part de l'hospital, doncs també aliviarà en el seu moment aquesta part, però bueno, coneixem el problema, estem elaborant la memòria valorada. Ara per ara sí que és cert que la part de la graella, tot i que haver molts cotxes és un carrer més ampli que el de l'altra part i se van establir mecanismes per al control de la velocitat i esperem avançar en aquesta actuació. Gràcies. Molt bé. N'hi ha dues preguntes més del tema del cementeri. El forat de pàrquing i les escales deteriorades, que no sé si això... Escales deteriorades de... Sí, les escales van a comprar-se ara també. Unes escales que siguin lleugeres perquè puguen canviar-se. Igual se deixen fijes en un puesto o altre si fa falta, però bueno, se va a intentar canviar per altres més lleugeres, això sí. Són molt antigues ja. Sí. Senyor de Concepción. Gràcies, senyor president. No tenia jo ningú informe d'això, demà a primera hora. Jo no tinc ninguna informació. Demà a primera hora averigüe i te conteste. Gràcies, senyor president. Molt bé. No sé si lo del Sant Jaume i Sant Jordi, vull dir, i el drac i tal.
Si vols contestar. Ja és el segon any que fem aquesta iniciativa, que és una iniciativa molt xula, en la que apropem el que és la lectura a la ciutadania. En aquest cas, el logotip de l'Ajuntament apareixia en granate, en un fondo blanc. És a dir, que sí que se respecta el que és la... Apareixia, sí, no, vull dir, hem ficat pegatines on està el logotip de l'Ajuntament. Però és que nosaltres ho continuarem fent. Vull dir, l'any que ve celebrarem també Sant Jordi i mentre puguem estar així celebrarem aquest dia tan bonic i tan festiu. Sí, però ahir no se veu bé la pegatina. Ahir no. Ixe color se veu superxulo. Però és que vostès no estan per a parlar, perquè és que... Ixe. Ahí se veu. Però és que vostès no estan per a parlar, perquè és que en la Generalitat, des de 1984, tenim el roig institucional i ara, de sobte, va i canvia al blau. Però el mateix passa en la ciutat de València. I en la ciutat de València passa el mateix. O en el CIP o en la targeta de metro. Per tant, abans de dir aquestes declaracions, també en veurem cadascú. Gràcies. Val? Molt bé. A veure, així parla el senyor Benjamín de la pista d'atletisme, la pista de cross, senyor de la Concepción. Gracias, señor presidente. La pista de atletisme sí que és de veres que se va quedar deserta, ens informaren des del Ministeri i s'ha tornat a licitar, pareix que ara en els projectes sí que n'hi ha empreses que estan interessades i crec que queden sobre uns 2 mesos de plaç. Després de lo del circuit de cross, l'obra no està rebuda perquè està incluïda en més obres, vull dir, són obres xicotetes que estan en tot el que és el cauce del riu, hem parlat en hidrogràfiques del Júcar i quasi segur que esta setmana recibirem un correu on ens podran permetir que llevem el que són les valles d'obra. Gràcies, senyor president. És que tenen que emetre, per lo que ens digueren, un certificat conjunt. El que sí que hem fet nosaltres és una valoració de si se pot o no obrir i segurament s'obrirà de forma quasi immediata. És a l'espai, no, Vicent? Vale, sí, per si acas. Vale, lo del protocol d'igualtat, Amèlia. Vale, gràcies, senyor president. Sí, efectivament, ho recorde, però no va ser només el seu fallo. Més gent després vam comprovar que tampoc havien pogut firmar. Però no concretament en el protocol, però clar, com només faltava la seva firma, i en concret, van dir, pues ja que aneu a veure, suportes, efectivament. Una volta això fet, el que sí que hem fet, que ja se va parlar, ara el que anem a fer és, per una banda, recordaran que els polítics i les polítiques no escrites no tenen cap partit darrere. Aleshores, que eren un poc desemparats perquè no n'hi ha ningú. Es va parlar que tenien que treballar, anàvem a parlar en el Col·legi d'Educació Socials, el Col·legi de Psicologia i el de Treballs Socials, per a que realment tingueren, en el cas que hi haguera un conflicte d'aquest tipus, tingueren un recolzament darrere. Ja tenim 2 convenis en marxa, que és el conveni d'Educació Social, el de Psicologia, ens falta el de Treball Social. Esperem en breu tindre-lo. A partir d'aquest momentiu firmarem els convenis en aquest sector per a ficar. Anem a afegir aquesta redacció que fa falta, però en el respaldo de ja no un partit, perquè no tenen partit, sinó uns col·legis que van a respaldar, que és el que ja se va parlar en totes les comissions, i a partir d'aquest momentiu a veure si podem avançar-ho i per al pròxim ple ho podem tindre. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies, senyora Blanquer. I el carrer Albuera. Gràcies, senyor president. Bueno. S'ha transformat ja en un clàssic. Sí. El carrer Albuera. A veure, el carrer Albuera, vostès van demanar que els contenedors se poguera passar millor per la cera. Lògicament, en la part que estaven n'hi havia una inclinació més forta que a l'altre costat. Se van canviar semestralment perquè estaven sempre justament en aquesta part. Tampoc és normal que el deixem ara totalment en l'altre costat. Entonces, de fet, dins del canvi semestral n'hi ha un costat que va estar millor i en l'altre sempre n'hi ha més inclinació en el carrer. Però tampoc anem a deixar-ho al costat que s'ha quedat ara. Si els cotxes no poden eixir, nosaltres prestarem la solució que creguerem millor. I vostès es va aparèixer bé. Me diu això, jo no ha dit que el PP hagi fet res, jo dic que el PP demanar solució a lo que són els contenedors ixos. En principi no n'hi havia canvi de part, en la part que està en els contenedors tenien molta inclinació i és de veres que anàvem prou sobre la cera. Entonces tampoc anem ara a ficar-los a l'altre costat i ja està. Bueno,
Estarà 6 mesos a un costat, 6 mesos a un altre, en una balisa que ja permeteix el poder passar bé i ja està. I és l'únic que ha dit jo, que allí s'ha donat una solució, però tampoc anem a ficar-ho a l'altre costat tot l'any. I Messi està dient que n'hi ha problemes per eixir en els cotxes. Però bé està, no?, que la incomoditat la passe 6 mesos cada un. Va ser tot a raïs del problema dels contenedors, d'intentar solucionar-ho, no? Gràcies. Igual cal parlar amb els veïns. I, a veure, però sí, s'ha de canviar, que és lo normal. Molt bé. Se tancaria el plenari i ara sí que s'obriria torn obert a la ciutadania. Si n'hi ha algú que vulgui intervindre, si n'hi ha una persona, no n'hi ha més. No està l'Atril? Sí que està. Ah, sí que està ahí al costat. Poseu-li, per favor. Gràcies, Jordi. Com sempre, recordeu que teniu que dir el nom. Dir algo que... I ser breus que les intervencions d'ací. Sí, per favor. Diga el seu nom. Hola, bona vesprada, soc Carles del Toro. Visc al carrer Murtà, així en Alzira. En la mà és l'enèsim escrit presentat pel veïnat per a reclamar un pas de vianants entre els creuaments del carrer Horts dels Frares en Reis Catòlics i Piletes en Doctor Ferran. N'hi ha una distància entre 250 i 300 metres. Des del carrer Murtà cap al carrer Reis Catòlics és un pas intens de vianants, gent major, xiquets, treballadors, famílies, i allí no existís en aquest espai un pas de vianants. Des de que se va dirigir tot el trànsit que venia des de Horts dels Frares cap a Reis Catòlics, això és un continu passar. Entonces, la meva pregunta és la següent al senyor alcalde. Si compartís, és a dir, jo entenc que els concejals, el responsable de seguretat vial, té una obligació de protegir els seus conciutadans. Entonces jo li pregunto ara a vostè si vostè compartís el silenci, la inacció, la indiferència, la falta de protecció que se mostra per part de concejal responsable de seguretat viària a tots els escrits que vam presentar reclamant aquest pas de vianants que crec que és necessari per evitar riscos a la ciutadania. Aquesta era la meva pregunta. Gràcies. Molt bé, gràcies, senyor Carles. Ho estudiarem el més aviat possible. Això competiria a dos regidories, no sols una. Però ho estudiarem. Ha dit el creuament entre Reis Catòlics i Piletes, no? O arrimat a Piletes. El més intens. Sí. Sí. El que està en Horts dels Frares sí que és correcte perquè està en el gir i a partir d'ahí demanen més. De totes formes mirarem l'escrit, que és el que demanen, inclús el que podem fer és, crec jo, arrimar-se allí en policia, que és la que hauria de donar el lloc, sí. Gràcies. Bueno, no és de veres que no s'ha vist. Jo li ho he preguntat al comissari de la policia local i diu que és correcte com està, que no podem omplir el poble de passos de zebra. Si vostè ho veu d'una altra manera i vol que fem una reunió per intentar explicar les coses millor, jo no tinc ningú problema en que així no siga, però que no s'ha fet res, no. Jo no entenc. Vostè imagina que tampoc. Jo, el comissari de la policia local, crec que sí entén, perquè es dedica a això i és, la màxima autoritat dins del que és la policia local. A mi m'ha dit això. Si vostè vol que mos senti... Diu que quan més n'hi ha és pitjor, que ja n'hi ha un en el Deportes i n'hi ha un altre on està l'ambulatori, en el pas en Horts dels Frares. Si vostè vol que mos sentem i intentem aclarir-ho, parlar-ho tranquil·lament, no tinc ningú inconvenient en això. Però que no s'ha vist, no? Sí s'ha vist. I no s'ha vist convenient. Sí, és... Pues caldria donar-li la resposta. De totes formes,
Sí que és de veres que quan parlem de pas de vianants, ells diuen sempre que si no són sobrelevats poden potenciar inclús el perill, la perillositat. I el que cal és restringir la velocitat, que és el més important. I en això també estem. Volem ficar un radar mòbil, etc. Entonces, el que podem fer és una reunió. Els veïns tenen una associació de veïns o el podem convocar, no? Pues com tenim la instància, el convocarem a vostè i aquelles persones que estiguen allí en el carrer ja les convoquem des de la mateixa àrea i ens juntem en policia i vegem què podem fer. Jo me l'agafe així també com una feina. No hi ha ninguna petició de paraula, és veritat. Bueno, pues, en principi ho tenim fet. Vinga, gràcies.